Doncs som-hi. Pregunta número 1 per un punt. Home, però quina pregunta fas? No l'havia vist, aquesta pregunta, sisplau. Que és igual. Que... És per agafar confiança. Perquè no es quedi zero. Que per agafar confiança. Quin títol espanyol consta en el teu palmarès per haver jugat un partit? I aquí tenim les quatre que, si has estat atent al programa, Miquel, la Champions, la Copa del Rei, la Supercopa d'Espanya o la Copa Catalunya. La Copa del Rei. Copa del Rei, és correcta aquesta. Però no és el millor títol, que considero meu. Era fàcil. No? Quin és el millor títol teu? L'Europeu Sub-19 amb la selecció espanyola. Veus? Mira, I era el capità. Ah, sí? Sí, amb Sergio Ramos, Soldado. Amb Joan Tomàs, també? Joan Tomàs també? Joan Tomàs, sí, correcte. És la plantilla que vam treure quan vam parlar amb Joan Tomàs. En 2004. Sergio Ramos, David Silva també, pot ser? Sí. David Silva estava. Sí, Albiol, sí. Soldado, Llorente. Jonathan Soriano. Doncs mira, l'Europeu Sub-19, és això, l'Europeu Sub-19. Va, pugem una miqueta. Anem per la segona. Va, pregunta número 2, que per dos punts, tu ets de Vilassar de Mar. Sí. Quants habitants té Vilassar de Mar, Miquel? 33.000 habitants, resposta A, 21.000, resposta B, 19.000, resposta C, 8.000, resposta D. 21. Resposta B? Sí. Correcte! Segons Sidescat. Però què és això? Però quina... Aleix, no participes, eh? Jo he de dir que aquesta estava il·lusionat perquè era una que havia mirat fa poc. Vam anar a Vilassar a jugar i vaig mirar per curiositat. Quants habitants té? I estava pensant, dic, mira, és l'única que crec que podria ajudar, però tenir-la tan clara... Ha crescut molt. Molt clara, eh? Molt clara l'ha tingut. Va, anem a per la pregunta número 3, per 3 punts. De moment, portes 3 de 3, eh? 3 punts menys. Quants partits va jugar a primera divisió amb el Llevant? Quants partits va jugar a primera divisió amb el Llevant? Em mira d'una manera que no sé si s'ha de saber. No, jo crec que té opcions de fer ple, perquè avui has sigut benèvol. Jo crec que aquí es nota. Sí, avui has tornat a ser benèvol. Portaves uns dies que tornava a ser complicat i avui el Marc ha estat benèvol. Resposta A, 25 partits. Resposta B, 4. Resposta C, 17. Resposta D, 11 partits. 11 partits. Correcte! Estàs molt bonet. Això ho tens claríssim, no? 6 de 6. 6 de 6, va. Anem per la pregunta 4, 4 punts en joc. Pregunta número 4. Quin rècord aconseguia Xavi Hernández el dia en què va ser capità amb ell amb el Llevant en el Camp Nou? Quin rècord aconseguia Xavi Hernández el dia en què va ser capità amb el Llevant en el Camp Nou? Resposta número A, igualar els partits de Migueli. Resposta número B, primer gol amb el Barça. Resposta número C, màxim assistent de la història. Resposta número D, era el català amb més títols. Igualar els partits de Migueli. És que fins i tot les opcions eren òbvies. Correcte. 10 de 10. Correcte. De moment 10 de 10. I mira, fixa't en les imatges d'aquell partit on el Miquel Robuster era capità. Aquí, amb Miguel, i abans de començar el partit, l'abraçada entre Miguel i Xavi, allà el tenim a Miquel Robuster. I, escolta, és un partit que et deus recordar especialment, a part d'aquest moment. Mira aquestes imatges. És Bojan qui et va donar una pilotada una mica, et vas quedar a terra i recordes aquest moment, perquè hauria de ser... Hem vist moltes imatges teves a primera divisió, però aquesta te la volia ensenyar. Podríem haver posat un gol, però hem posat això, saps? Està bé, està bé. Sí, sí, ho recordo, recordo. Va ser un bon impacte. També vaig exagerar una mica també per... Ah, sí? Sí, perquè anàvem a empat, crec. Era al principi, del partit. Vale. I allà s'ha de perdre tot el temps possible. Així que vaig estar un rato més a... Mai ho havies confessat, això? No, no. Ho confessa ara, ho confessa ara. Doncs bé, bé, bé. Amb aquesta pobra pilotada de Bojan el dia que va ser capità en el Camp Nou. Porta 10 de 10 i jo crec, perquè abans ja ha fet un spoiler que sap aquesta resposta, farà el ple. T'he de dir que quan ho ha dit he mirat al Pau i el Pau m'obre els braços com dient, noi, què hi vols fer? Qui va ser Xevi Ramon, l'home que dona nom al camp de la Unió Esportiva Vilassar de Mar? Qui va ser Xevi Ramon? 4 respostes i sense comodí, és que això... A, alcalde del poble. B, màxim golejador del club. C, president del club. O D, entrenador del futbol base. Entrenador del futbol base. Correcte! 15 de 15, home. Espectacular. Amb quina solvència, home. Et felicito, però pensa que a vegades ha fet preguntes de... Com que aquesta setmana jugues contra la Pobla, quants gols han queixat la Pobla? Clar, tu mira la diferència de criteri de pregunta. No ho sé, home, hi havia alguna complicada. Aquesta, clar,
Ei, tu has tingut a Xavi Ramon, has explicat abans, sí, no? Com a entrenador. Sí, sí, sí. Clar, clar. Quan tenia 3-4 anys era entrenador del primer equip, sí, sí.